I avui la preocupació era si nosaltres estaríem a l'alçada d'aquesta exigència que la Tibi Blau et porta. Molts equips d'Europa no l'han pogut superar. I l'equip avui ha fet de les actuacions defensives més brillants que recordo. Si no, aquest equip et crea molts problemes. I hem tingut un petit avantatge, encara que probablement amb tot l'honor no ho reconegui el seu entrenador, hem tingut un avantatge, una petita avantatge que no hem tingut el descans necessari, però inclús amb aquest descans ja heu vist el que han arribat a fer. Del minut 90, com perseguien les pressions, com si sí, Munein fa gol, el Gerard ha tret sota la línia de gol, haguéssim acabat sota el pal nosaltres, penjats 10 allà sota el pal que no ens fessin gols. És un equip això, no ho sé vosaltres, jo estic a casa, em poso la teva, ho vaig jugar i m'ho passo teta. M'ho passo molt bé. Per què? Perquè són així, perquè es van amunt, corren... Al final, dintre d'un treball molt metòdic que segur que deu tenir, 11 tios tenen la pilota i 11 tios se'n van atacar. I quan la perden, van a defensar. Que hem tingut més ocasions d'ells, sí, però el partit estava qualsevol pèrdua et podien generar una jugada de perill, una jugada de contra, i per això hem tingut de mantenir la tensió, com ho havíem comentat, aquest partit no s'acabarà ni anant 3-0 o 4-0, no s'acabarà fins que l'àrbitre piti, i fins així ha sigut. Hem tret un altre partit i a veure com... Ara el repte és a veure com ens recuperem d'aquest esforç tan gran que hem tingut de fer, perquè l'Atleti Bilbao et porta al límit. Això ha sigut inclar, et porta al límit de la tensió, de l'esforç, els jugadors estaven molt cansats. No tenim massa temps de recuperació, però la lliçó que ens ha donat ells, l'Atleti Bilbao s'hi val per aprendre'n, per ser conscients de que el cap i el desig i el que un vol pot amb tot. És un regalo per al futbol, tenir persones com Marcelo Bielsa que aconseguin que sus equipos sean así de honestos. Esto es un regalo para nuestra profesión. Con este tipo de gente el fútbol tendrá larga, larga vida. Preguntarles a las aficionados del Athletic Bilbao si están felices lo que están viendo este año en San Mamés o cuando sus equipos están en Europa. Preguntarles. Es un regalo. Igual no somos muy conscientes de lo que ha llegado, está aportando este entrenador aquí. Imagino que será, como cuando nos vamos a enfrentar, será ya el último partido del año. Sigo pensando lo que pensé hace unos días, hace tiempo, cuando pasó, de que será una final fantástica, fantástica.